Les darreres setmanes, l'oligarquia internacional està impulsant una ofensiva contra les classes populars per poder mantenir els seus beneficis costi el que costi. En aquest context, el govern publicava dimarts passat el decret amb què facilita els acomiadaments post-ERTO i estableix que a partir de juliol les prestacions dels ERTOs començaran a descomptar de l'atur. Un atac en tota regla cap als drets de la classe treballadora, perpetrat pel govern del PSOE i Podemos, amb la col·laboració dels sindicats grocs. Si uns actuen com a govern de l'oligarquia, els altres ho fan com a sindicats de la patronal. Als Països Catalans hi ha més de 2.341.000 persones treballadores a l'atur o patint un ERTO. Més de 1.300.000 persones estan en ERTO i encara no han cobrat res, o pràcticament res, des del març passat. Hem vist casos d'esclavatge, de misèria i explotació extremes a les comarques de Ponent, a Osona, a la Ribera o a la Marina, que fan mínimament visible la realitat que pateix una part important de la classe treballadora del nostre país. De les treballadores i els treballadors migrants, al camp, al treball domèstic i de cures, a la indústria. Dins d'aquest sistema que ens ve imposat, la classe treballadora sofrim l'explotació moltes vegades en condicions que posen en perill les nostres vides. Més de 600 morts durant el 2019 a l'estat espanyol i centenars de milers de ferits parlen per si mateixos. Però és que aquest sistema d'explotació és, a més, racista. I si les vides de la classe obrera ja importen poc al sistema, les vides de les treballadores i treballadors migrants importen encara menys. El dijous passat arribaven els últims i devastadors cops contra els nostres drets. L'empresa Nissan anunciava oficialment el tancament de les fàbriques de l'àrea de Barcelona, que afecta a més de 20.000 treballadores, en llocs directes i indirectes. Exigim l'expropiació i nacionalització de la planta i de tots els recursos, com a única forma de mantenir tots els llocs de feina i assegurar la seva reconversió cap a un model més sostenible. També, el mateix dijous, la companyia Ford anunciava un ERO per a més de 6.000 treballadores a la seva planta d'Almussafes. Són gairebé 30.000 treballadores que depenen de dues empreses que només han posat els seus beneficis per damunt de les nostres vides. Davant d'aquesta situació no queda cap més alternativa que assenyalar els culpables i trencar amb ells. Trenquem amb el govern d'un estat fet a mida per l'oligarquia, que controla governi qui governi, que empresona pobles i castiga la classe treballadora. Trenquem amb el capitalisme de les patronals, un sistema depredador que explota doblement les dones treballadores i les persones migrades que venen a casa nostra buscant un futur millor. L'única opció realista de transformació és la independència dels Països Catalans i la ruptura amb el règim del 78. Sabem que l'emancipació de la classe treballadora comporta el conflicte laboral, amb les companyes en lluita contra el tancament de la Nissan, amb les companyes dels supermercats Lidl, que han convocat una vaga a tots els supermercats de l'Estat el pròxim 4 de juny, per la manca de mesures de seguretat i l'accés de càrrega laboral, perquè repartim els treballs i la riquesa, i amb tantes altres que no surten als mitjans. Però sabem que implica també la construcció d'un sindicalisme anticapitalista per als Països Catalans, un sindicalisme inspirat en la democràcia assembleària, com a mètode de participació, consulta i decisió. Implica la necessitat de construir una societat feminista, deslligada de les dinàmiques de dominació patriarcal, que col·loqui la vida per davant dels beneficis econòmics i que defensi la plena igualtat de drets i oportunitats per a tothom. I implica la solidaritat internacionalista amb tots els treballadors i les treballadores dels altres pobles de la resta del món, en la lluita contra el capitalisme, el patriarcat, el racisme i el feixisme. Perquè els seus beneficis són la nostra misèria. Posem la vida abans que el capital. Visca la lluita de la classe treballadora! Que la crisi la paguin els rics!